Cau coure liquat el bosc casolà del cos i del món. Cau coure liquat, pluja de tardor, magranes de foc, groc, vermell, taronja, crit de llum i mort. Fulles fartes de verdejar muten el color del caliu. Les més satisfetes dauren els camins amb la seva fi. S'assequen de ser i desapareixen, mogudes pel vent. És un bon comiat, tot il·luminat, cau coure liquat, com plors de tardor. No se sap si goig, no se sap si sang, no se sap si sol. A l'anar més baix, van llançant petons.